Abans d'acabar, cercam la darrera hora dels jutjats de Manacor, on declara des d'avui migdia l'home que presumptament va intentar estrangular la seva parella dijous passat a Sant Cervera. Pablo Peral, hi ha novetats? Bon dia, Virgínia. Doncs sí que n'hi ha novetats. La magistrada en funcions de guàrdia d'aquest jutjat d'instrucció número 3 de Manacor ha decretat per ell l'ingrés a la presó sense fiança i imputa un delicte de temptativa d'homicidi. Fa uns minuts que ha sortit de dependències judicials, s'ha pujat a bord d'un furgó de la Guàrdia Civil i ja viatja en direcció cap al centre penitenciari de Palma.